Hola! En aquest resum del mòdul Assistència Sanitària Especial anem a veure conceptes imprescindibles relacionats amb les unitats 5, 6, 7 i 8. Anem a entendre què és important i per què. Referent a la unitat 5, m'agradaria emfatitzar el xoc i les urgències vitals. Què has de tindre clar? Què és el xoc? Fracàs circulatori. No arriba oxigen als teixits, per tant, risc vital. Què signe està relacionat amb aquesta condició? La hipotensió més taquicàrdia. Això ens farà pensar en un xoc. Diferències bàsiques entre conceptes. Per exemple, hipovolèmic se refereix a pèrdua de volum, per tant, sang o líquids. Cardiogènic, falla al cor, no bombeja bé. I distributiu podria ser anafilàctic o sèptic, està relacionat amb una vasodilatació massiva. Prioritats del tècnic en emergències sanitàries. La valoració ABC, oxigen, control de la causa i trasllat urgent. Referent a la unitat 6, patologia endocrina i digestiva d'urgència, hem de diferenciar clarament la hipoglucèmia de la hiperglucèmia. La hipoglucèmia és ràpida, presenta sudoració i l'alteració de la consciència. La hiperglucèmia és lenta, cursa amb polidípsia, poliúria i alè cetònic. Cal tindre molt clar que la hipoglucèmia és més greu que la hiperglucèmia. L'abdomen agut, dolor intens, defensa abdominal, signes de gravetat, no és mal de panxa. Pot requerir actuació ràpida, pot ser una emergència quirúrgica. L'hemorràgia digestiva, vòmits amb sang, femtes negres, melenes. Si hi ha signes de xoc, té una prioritat màxima. Referent a la unitat 7, alteracions neurològiques, heu de tindre molt clar el concepte d'ictus. Debilitat sobtada d'un costat, alteració de la parla, inici sobtat o brusc. En estos casos, el temps és fonamental, perquè es veu afectat el cervell. El temps és or. Convulsions, no immobilitzar, protegir el cap, controlar temps, posició lateral quan finalitza. El que no heu de fer és tan important com el que sí heu de fer. L'escala de Glasgow ens permet valorar la consciència. S'ha d'entendre què valoreu, obertura ocular, resposta verbal, resposta motora, i saber els rangs de valoració i què implica això per a la vostra actuació. La unitat 8, assistència al part imminent. Què vol dir imminent? En quina fase estaríem? Quins signes ens indiquen que és imminent? Després les fases del part s'han de conèixer i una volta el nounat apareix, què fem? Quina seria la prioritat des del punt de vista dels tècnics? Quina és la freqüència normal d'un nounat? I algunes complicacions que heu de tindre molt en compte. Poden fer sonar l'alarma. D'acord? Ahí vos deixo algunes. Feu una revisió exhaustiva d'estos conceptes. I recordeu, davant complicació, trasllat urgent amb preavís. Si entens aquests conceptes, sabràs actuar. No memoritzes conceptes o preguntes, entén els processos. Doncs fins ací el vídeo de repàs d'estes 4 unitats. Ànims!